Doncs sí, la veritat és que ha estat un cap de setmana bastant bo per nosaltres. Hem començat molt bé ja els entrenaments amb la pole de SMCup. Després a la pole no ha anat tan bé, però bé, al final he pogut fer cinquè als entrenaments. Llavors a la cap, la primera mànega, gràcies a la caiguda del Josep Maria, he pogut quedar primer. Però bé, tampoc portava un ritme millor que ell. Després a la segona mànega de la cap, he tirat fort les primeres voltes i he comès un error allí al peralte sortida de la terra. Però bé, m'he pogut aixecar a temps i acabar primer un altre cop. I pel que fa a SM Pro, la veritat és que estic supercontent perquè he pogut rodar per fi un bon ritme amb els de davant, després de portar ja 8 tandes a pista, i bé, molt content, molt content. Felicitat també al David pel seu podi, que ja quasi és campió.